Diuen que fer riure és molt més difícil que fer plorar. I així darrere la gent no para de riure. Jo també vull. Jo encara estic fent la digestió, tu com vas? Jo, bueno, estic encara també, però poquet a poquet va baixant. Ja estic calente. Tu ja estàs agarrant la marxa un poquet de la classe, que ja t'estàs rient, no? Ja, jo estic tot el dia així, no? Esto ja m'estan fent descollonar-me també. Espera, que tinc el cap un poquet marejat, perquè per així s'estan rient molt. Què fa tanta gràcia? Que mos han dit que fem pedorretes d'estes. Ell no ho sap, però la seva risa se farà famosa, Cuando llegamos aquí, pues vamos haciendo a través de diferentes técnicas, vamos encontrándonos y ir aflojando para encontrar esa risa natural y espontánea. Aleshores, quan iscam d'ací, tenim que estar pensant en les tècniques que en parlam per a saber riure correctament? No es necesario, sino que cuando ya la has recuperado, es esa natural y espontánea, ya eres consciente de lo que tienes, ¿no? Del valor de tu risa. I quina és la millor risa? Pues la interior, la tuya, la de todas, no hay ni mejor ni peor, sino la que te salga de adentro, del corazón, ¿no? Què tal, com ha anat? Muy bien, muy divertido. Però això fa gràcia? A mí sí, por lo menos aquí y ahora sí. Quin és el secret per a riure d'esa forma? Pues no hay ningún secreto, sencillamente ganas de pasárselo bien y divertirse y soltarse y dejar que fluya la risa. Sí, perquè això és el que se diu risa fluisa, Pero vamos, floja. Haces ejercicio, parece que no, pero haces ejercicio, te desestresas, te relajas y te quedas fenomenal. Y además enfocas luego todo con más alegría, ¿no? O sea, yo ahora salgo de aquí y estoy súper feliz. No sabia jo que per aconseguir riure n'hi havia que fer tant esforç,